Ara Merlín ens explicarà què estem fent en el Dia Mundial de les Matemàtiques. Bé, descobrir per a què serveix el nombre pi, farem rap per matemàtiques, anirem al biblioteca i farem també coses amb família. Farem activitats del nombre pi, tocant decimals i mesurarem la targeta del que sigui